Si vols estar en forma, has de treballar les teves qualitats físiques, la força, la resistència, la velocitat i la flexibilitat. La força la fem servir quan portem la bossa de la compra, quan pugem unes escales o quan saltem a la corda. Els esportistes, quan aixequen pesos, desenvolupen molt la seva força. La resistència ens permet suportar un esforç físic durant molt de temps, com quan correm o anem en bicicleta molta estona. Un corredor de marató recorre una distància de 42,195 quilòmetres en poc més de 2 hores. La velocitat és una qualitat molt important. En atletisme, les curses més curtes i explosives són les curses de velocitat. A més, si un dia et lleves tard, la teva rapidesa t'ajudarà a arribar a temps. La flexibilitat també és important i per això sempre fem estiraments abans de començar qualsevol activitat física. I no t'oblidis de fer-los també en acabar. L'estirament millora la nostra elasticitat i així aconseguim un millor to muscular. Si, a més, tens una bona alimentació, t'hidrates, practiques postures corporals correctes i tècniques de respiració i de relaxació, aconseguiràs millorar molt la teva salut.